Bon dia, Som Paquers. Gràcies per ser tots avui aquí reunits. Som l'esperit de Som Pacs. I de jo me sembles un barrufet gegant. Moneta, no t'oblidis que aquest barrufet firmarà el teu títol d'ESO. Som aquí per recordar els moments de tristor, de por i distància. Som aquí per recordar els moments de nits del tast i visquifesta robats, cantina tancada, viatges d'estudis cancel·lats, moments de classes congelades, impossibilitat d'abraçades, torns d'entrada, contactes en pantalla, els moments de les mascaretes, el gel, el classroom, l'estrès i les restriccions. I al supermercat sense paper de vàter. Ves viva o en necessitaràs molt de paper de vàter. Però també som aquí per dir-vos que lluitàrem i ho aconseguírem. Alumnes, pares, mares, docents, conserges, secretàries, l'escola no va ser un lloc de contagi, va ser un lloc de proximitat, d'amistat, de cultura. Lluitàrem contra el fred que entrava per les finestres i contra el fred de l'ànima i riguérem amb els ulls. Ens comunicàrem amb vídeos i música, ens vèiem per fer la vida tancats a través de les pantalles i a distància. Però continuàvem fent les coses a la nostra manera. I tots junts, sempre junts, vencérem! I han resistit a primera com el Mallorca! Mallorca! Per això, ara vos toca anar d'esguell a lluc a peu. Despistàrem el virus gaudint cada minut possible, aprofitant cada ocasió que podíem celebrar, compartir, estimar. Muntàrem graduacions emotives i càlides, organitzàrem excursions i sortides, celebràrem el Carnaval i el Nadal amb música i festa, perquè no ens rendírem al desànim. I reivindicàrem la igualtat de gènere, els drets de les dones, l'alimentació sostenible, el medi ambient i totes les causes justes. Junts, sempre amb el suport de la PIMA, sempre junts, perquè som una família! I hem arribat al dia d'avui, després de mirar els ulls a la por i no tenir por, després de desafiar la tristor amb un somriure. Hem arribat a la festa de la PIMA, d'audiovisuals, de les famílies, de tots Som Pacs, la festa de la il·lusió, la imaginació i la màgia, la festa de la llibertat! Visca la nit de fideus i cinema! Visca la comunitat de Som Pacs!